com veieu, és una casa oberta, però és que la mentalitat que hi ha darrere aquesta casa, tant dels pares com de l'arquitecte, o sobretot dels pares, és una mentalitat oberta. Nosaltres hem crescut amb la casa, és a dir, hem vist des de... És a dir, el primer record que tenim són estaques clavades a la sorra, al mig dels pins, i un cordill que les anava lligant, i el pare dient, això serà la sala, això seran les vostres habitacions, i a partir d'aquí hem participat amb aquesta il·lusió que els pares van tenir de crear aquest espai. No? Veure les idees de la Francesca i com les anava desenvolupant, hem fet moltes vingudes aquí a la casa, hem rigut molt, que això és molt important, és a dir, que és una creació que invita a passar-s'ho bé. I el resultat és molt suggerent, hi ha algunes imatges que em fan molta gràcia, per exemple, les que es fan darrere els lavabos i els miralls del quarto de bany del pavelló independent, o aquella que positiven a l'inrevés, és a dir, el que és una ombra que s'arrossega pel terra, el resultat és una ombra que va pel sostre, no? I com aquestes idees van funcionant, i la veritat és que quan acaba, que és molt bonica la imatge d'aquella ombra que apareix per davant de les persianes de la sala, que es van obrint una miqueta, que recorre tot aquell espai amb una ombra que està al terra i que desapareix, i que desapareix, i quasi bé et convida a dir per on se'n va l'ombra, vull continuar amb l'ombra.